El tio Leandro contava que li agradava el traguet, anava a casa Yolanda, però hi dia Holanda, a casa Holanda, allí en el bar de Beneixida, i anàvem al Mojar, que diuen, no ho sentit el de Rivera? Això serà àrabe. Sí. Bueno, pues van a mojar la cajeta, i la cajalla pa mojatros, i l'aigua pa patos, tot això. Bueno, pues ell li agradava la cajalla i diu que, diu, nosaltres quan era jove érem emigrants, que anàvem allà a França, diu, i estàvem 15, 20 dies, un mes. Ara la gent d'allò ja se'n recorda, ja no n'hi ha ningú que emigre. La nostra gent està anant-se i no se'n recorda ningú, però bé, és igual. La bona qüestió, diu, resulta de que, diu, jo com era un senyor, perquè la veritat és que era una gran persona, diu, jo portava dos maletes, perquè n'hi havia gent que no portava maletes en un farcell, en un mocador d'eixos grans, agarraven i paga França, imagineu-se l'assumpte com estava. Bueno, diu, jo portava dos maletes, diu, eren de cartó, diu, si es banyaven, diu, jo posava un cordell al mig i allí no entrava ni la humitat, perquè ell dia que això era la combinació, feixina, això era la combinació. La bona qüestió, que agarra les maletes i pues una prepara la robeta per passar 15 o 20 dies i tal, i l'altra posa 10 litres de cajalla, una barreja de cajalla i paga allà. Se'n van, diu, i arribem allí i estaven esquendarmes. Esquendarmes fins a l'antio Leandro, diu, que no era molt normal que portaven les maletes, diu, jo amb les dues maletes de cartó. Diu, abre les maletes. Diu, pa què? Diu, que abre les maletes. Diu, jo deixo les maletes en terra, obric una, lleva la combinació, feixina, lleva la combinació, que era el cordell, lleva la combinació i trac, pues la robeta. I a l'altra en pilles 10 litres de cajalla. Diu, vostè no passa. Diu, per què no passa? Diu, perquè lleva bebida alcohòlica. Es queda mirant el tio Salvador, el tio Jaume el regau, les 4 o 5 de Beneixida que havien anat, s'estaquen els 10 litres de casalla, diu, passa o no passa? Van passar. Romàs de Sant Rol. Les males llengües diuen que conté xistes. No, és la realitat de la vida i a més X, això deia ell. Això és gran, eh?